nosaltres li portem un punt, més que el Térmens, i ja estem bé, i esperem guanyar. Fa 2 anys que vam entregar la Festa Major, també vam coincidir, i enguany hem tornat a coincidir, fa 2 anys enrere. Pues mantenir la categoria, i ja està a mitja taula, i si es pot, jugar al Bebidors TV. Però la meitat són d'aquí el poble, la meitat són de Lleida, i tenim de Menàrguens també. Vam tornar a empezar l'any 2000, vam tornar a empezar, després de 20 anys sense futbol. Se va plegar la Junta fa 20 anys enrere i es va deixar d'estar al futbol i ara se va tornar a empezar. Anem bé, de moment. Podem acabar la temporada bé, de cèntims. L'Ajuntament respon, sponsors, patrocinadors, després entre els socis i tot. Van ajudant tots. I que vindrà gent, de Térmens vindrà gent i per aquí al revoltant molt vindrà gent també. A veure, vos. Bueno, avui se'ns ha ficat el partit molt de cara, amb els 2 gols als primers 10 minuts, potser 7, però bueno, els derbis sempre costen, són partits que esperes tot l'any i costa. Però bueno, se'ns ha encarat molt bé avui. Bueno, molt bé.
Bueno, el començament ha estat dur, perquè ens ha tocat equips que es tiren a dalt, l'Almacelles, el Magranès, el Sudanell també que costa allí. Però bueno, jo crec que hem lluitat tots els partits, ens hem empatat, i l'important és no perdre, perquè no perds 3 punts, et perds 6. Ens vam quedar a les portes, però bueno, aquest any crec que hem millorat un pèl més l'equip, hem fet 3-4 fitxatges que aporten més, jo crec que, i bueno, cada partit ha mort i a seguir, això és molt llarg. Lluitem per pujar de categoria, sí, i bueno, la plantilla s'ha fet per pujar i sí, bueno, els derbis sí, els derbis hi ha gent aquí, allà són partits que esperes tot l'any. I la gent, doncs, bueno, molta gent que solament ve a veure aquests partits, perquè és el Térmens i és el Vilanova, són exjugadors i volen veure el partit. Bueno, fàcil no hi ha mai, res fàcil. L'únic que portàvem el partit preparat, hem canviat la rutina dels últims dies i els hem sorprès. La sorpresa ha anat bé i la primera part ha sigut nostra, hem arribat a la mitja part amb un 2-1 força bé i la segona part ja hem rematat i molt bé, molt bé. Molt content amb els jugadors i fàcil. El resultat és enganyós, però crec que som justos guanyadors. Bueno, quan prepares les coses i les coses surten, doncs perfecte. Jo tenia a la banqueta jugadors que havien sigut últimament titulars i els canvis no s'han notat i al final, tal com anava tot, doncs, tancar, guardar i assegurar el partit i que fessin l'esforç i tot, la segona part. Sí, el marcar ràpid als 2 minuts de la segona part ha ajudat a posar les coses al puesto i ells ho han tornat a intentar, però nosaltres a darrere molt ben tancats, m'ha sortit tot molt bé. L'inici és bo, però és molt llarg i hi ha equips que jo veig que són força equilibrats i que ens poden donar molta garra. Jo veig 4 o 5 equips a dalt i jo crec que nosaltres podem, a veure com va la temporada, les lesions i el físic, a veure si ens acompanya. Però de moment, molt content. Objectiu, intentar quedar dels 5 primers. Que es pot pujar? Perfecte. Que no es pot pujar i es fa una bona campanya? Doncs bueno, hi ha el que hi ha, vull dir, els partits pas a pas anar dirant com va la cosa i si podem estar dalt i podem lluitar per pujar, benvingut sigui. Sí, sí, la sortida, el que havíem parlat a dintre la mitja part, pensàvem que encara tindríem opcions, hem intentat canviar alguna sèrie de coses, però el gol tan aviat ens ha fet molt mal, molt mal. L'equip li ha costat llavors recuperar, i ha sigut, bueno, un cop molt dur. Sí, amb ells ens coneixem, rivalitat, veïnal, al final jugadors i ens coneixem tots, sabíem que ells ficaven molta intensitat, sabíem que ells ens apretaríem, sabíem que ells la seva estratègia l'aprofiten molt i molt bé, vale, és el seu fort, nosaltres ens costa i bueno, hem intentat utilitzar les nostres armes, no ha pogut ser, bueno, un partit més, no hi podem fer res més. Pensar en el pròxim diumenge, tenim un altre rival complicat i anar seguint partit a partit. No tenim cap mena de pressió per estar als puestos de dalt, per tant, bueno, intentar fer la millor temporada possible i anar partit a partit. Si avui no ha pogut ser, esperarem la setmana que ve a veure què tal. Sí, és complicat perquè veníem d'una bona dinàmica inicial. Havíem fet una pretemporada on els resultats no acompanyaven, però sí el joc, a l'inici havia estat molt bo, però ara aquestes dues derrotes, bueno, intentar aixecar els ànims dels xavals, veient, bueno, intentar corregir els errors i tirar endavant, no podem fer res més. La lliga és molt llarga, vale? Ens intentarem reforçar amb el que puguem i tirar endavant, no podem fer gaire més. A veure si es pot donar, doncs, bueno, mira, portem 3 temporades, fa 2 anys vam guanyar nosaltres aquí i ells allà, l'any passat va ser al revés, ells van guanyar aquí i nosaltres vam guanyar allà, doncs esperarem a la tornada que puguem sumar els 3 punts allà. I bueno, intentar que el derbi sigui com aquest, bueno, bonic, crec que per l'aficionat ha estat bé, ells han aprofitat molt bé les seves jugades i les seves condicions més fortes, però bueno, doncs nosaltres a seguir la nostra dinàmica, a seguir treballant, intentar jugar el millor que puguem i això, seguir endavant, no podem fer gaire més.